I canviem l'àmbit econòmic per l'àmbit sanitari. I és que, segons dades oficials del Departament de Salut, el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre sumen un segon dia consecutiu sense cap defunció per coronavirus. Així, des de l'inici de la pandèmia, 424 persones han perdut la vida a causa de la malaltia. D'altra banda, pel que fa a nous casos positius, en les darreres hores se n'han comptabilitzat 14 més, ascendint fins als 2.350 casos totals. Finalment, en relació a les altes hospitalàries, en el dia d'ahir se'n va donar una de nova, d'un total de 1.088.